Bones tardes, Diamantet. Mira, tornem a estar aquí. No us puc ensenyar molt d'aquest quadre, perquè és una sorpresa. I quan l'acabi, aleshores l'ensenyaré. Però a l'altre quadre, que era d'Holanda, que jo us vaig donar la tabarra, vaig fet com 3 blocs i així, doncs a l'altre quadre ja l'he acabat. I ara he començat aquest, que aquest és un quadre sorpresa per una persona. Com que és un quadre sorpresa, doncs no es pot ensenyar, només veureu això. Quan estigui acabat, aleshores sí. És molt divert de fer, és molt divertit, és molt xulo i jo m'ho estic passant bé fent, que és el principal, no? Perquè si fem això, jo crec que és per divertir-nos i per passar-nos-ho bé. Bueno, doncs ens veiem després, ens parlem i ja sabeu, subscriveu-se i si us ha agradat, piqueu la campaneta i us subscriviu, busqueu-me en TikTok, també estic, i en Instagram, vale? Hasta després, Diamantets, adeu.